El 2010, el finançament públic de la recerca a la Universitat Autònoma de Barcelona era de més de 21 milions d'euros. El 2012 va passar a ser gairebé de la meitat, quedant-se amb 16 milions. La vicerectora d'Investigació de l'Autònoma, Pilar de Llundé, ens parla de com fer front a totes les retallades, ja que afecten els científics en formació i també a la societat a través dels projectes en recerca que es desenvolupen i que molts han quedat aturats. Malgrat tot, la vicerectora és optimista amb el reconeixement que la societat fa a la recerca i creu que això serà decisiu per tirar endavant. Hi ha diferents projectes que s'han vist afectats de manera diferent. Creiem que els que teníem fins ara, com que algunes universitats havien fet molt una aposta europea, doncs alguns han tingut molta continuïtat. Però a partir d'ara, aquest és el llindar, hi ha una retallada molt forta dels nous projectes. Per tant, els que teníem anteriorment s'han pogut o estan a punt de completar-se, però potser no tindran continuïtat. D'altra banda, el tema fort són el manteniment de les infraestructures. Les universitats que són molt intensives en recerca, com és l'Autònoma, som una de les universitats que ha tingut més fons europeus, la primera generalista amb més projectes europeus. Això vol dir que molts d'aquests estarà qüestionada la seva continuïtat. Persones que en aquest moment havien marxat a l'estranger, perquè el percentatge de persones de mobilitat que hi ha a nivell català és molt gran, i que havíem ja retingut, en el sentit de les havíem atret que vinguessin aquí, amb l'experiència que portaven de molts anys a l'estranger, però que ara es troben que primer potser no tindran tants projectes per fer com abans, i segon que els sous no són competitius, tenim una estructura laboral molt inflexible i no hi ha tantes oportunitats. Dit això, tampoc crec que no seria bo ser negatiu, això és la realitat que tenim, però crec que també la mateixa universitat és molt activa, molt creativa. Estem preparant molt bé la nova estratègia europea de l'Horitzó 2020, estem treballant molt amb el teixit del que representa el Vallès, de la B30, i ens n'hem de sortir necessàriament. Creiem que la transferència més gran que fem nosaltres és el tema de la formació, i per tant tota aquesta innovació que surt, les idees, la creativitat de les persones, hi ha d'arribar. Creo que es una temática un poco complicada porque actualmente en Europa los recortes en la investigación se hacen por todos lados, en los países con menos presupuesto, así que debería hacerse algo. Durant un temps es va invertir molt en beques i encara en van traient, s'ha reduït però en van tenint, i en canvi no, amb la retenció d'aquest talent. Creiem que la mobilitat és molt important, les persones que es formen aquí han de marxar fora, han de tenir una experiència investigadora molt diferent, però també ha d'haver-hi una acollida després per totes aquestes persones que tornin, i això és el que no ens trobem en aquest moment. El tema de la competitivitat dels salaris és molt important, no són competitius amb les universitats europees, i per tant això és un dels hàndicaps més grans que tenim també a nivell de competir en projectes europeus, perquè algunes de les beques més importants per investigadors de frontera, o sigui, molt innovadors, que són les IERC i grans, precisament, se les poden endur. És a dir, si aquell investigador, encara que sigui d'aquí, té un projecte molt interessant i troba un espai en el qual desenvolupar-lo més bo o un sou més competitiu, se n'anirà allà. Jo estuve viviendo en França durante 6 años y también estudié biología y practiqué en un centro de investigación como el que estoy acá. Y definitivamente sí, se invierte un poco menos que en Francia, pero pienso que es mucho más que países como sudamericanos, que la inversión en investigación es muy poca y casi inexistente. A veure, n'hi ha que fins i tot estan trobant llocs a empreses d'aquí, però clar, el problema és que hi ha equips que porten molt de temps crear-los, amb gent que sap fer unes tècniques, que sap fer-ho molt bé, i per altra banda hi haurà un any que no tenen contracte. Què han de fer aquesta gent? Doncs ja s'estan espavilant a marxar a on sigui, i troben feina, perquè són bons i tenen molt bons currículums. Però què passarà en els centres d'aquí? Doncs que si marxa aquesta gent, molts dels projectes que es feien potser no es podran fer. Un estudiant irlandès que tenim avui anava al Regne Unit. O sigui, ells mateixos ja durant la seva formació està molt incentivat que facin estades a fora, i la situació del moment, per desgràcia, és que estan obligats a anar fora. Perquè pràcticament tothom que vol continuar ha de marxar. Llavors ja està assumit.
No podem doncs, tampoc enganyar els investigadors i dir, mira, aquí en pocs anys doncs, això se solucionarà, però també els convidem, els que doncs, tenen un lligam, amb, sobretot amb les àrees estratègiques en les quals s'està treballant amb recerca molt bona, que primin també l'ecosistema que tenim aquí. O sigui, aquí tenim gent molt bona en patrimoni cultural, en medi ambient, en matemàtiques, en l'àrea que sigui, que podríem indicar-ne moltes d'universitats catalanes, també el nostre valor afegit serà donar-los un espai en el qual encara tenim infraestructures molt potents, intentarem mantenir-les, i també doncs, moltes persones qualificades. Aquí també és important, a vegades l'investigador no treballa sol. Per tant, el nostre poder de poder competir en aquest cas no seria tant un sou molt alt o unes certes circumstàncies personals per la família, sinó intentar doncs, veure que hi ha molts investigadors bons en aquest moment potents que també poden fer equip, i el treball d'equip és molt important. Les persones que nosaltres tenim treballant, que ja són professors, sovint han continuat treballant amb administracions públiques, fent informes, consells o fent transferència, sense necessàriament cobrar d'això. Però el que passa és que molts d'aquests projectes doncs, no poden tirar endavant doncs, fent enquestes, treballant amb certs col·lectius, que ONGs, etc., que no poden doncs, tampoc donar-nos cap mena de retorn i que en el seu moment havia donat l'administració i que ara això no és així. Però diguéssim, aquesta part s'ha doncs, suplir molt amb voluntariat, que no és el que hauria de ser, perquè també en aquest nivell social se generava doncs, un espai social al qual podies contractar persones, no? I que això beneficiés a la societat. Hi ha hagut una inversió molt forta en els últims anys en centres, ja tant de l'anella hospitalària de les universitats com centres més específics de recerca. Per tant, a curt termini crec que no es trobarà. El que passa que, clar, aquesta recerca és, en aquest cas, és molt, molt bàsica. Crec que la recerca està a prop de les empreses i està continuant treballant. També unes empreses o administracions, el producte que ja està més a punt d'arribar a la població, doncs això es continuarà fent, però a llarg el que trobarem és que no avançarem tan ràpid. És a dir, si hi ha alguna malaltia que s'hi havia de trobar una solució, doncs això no arriba tan ràpid. Crec que hi ha hagut esforç de la societat, tipus Marató i altres iniciatives que ens arriben a la universitat, per tant, societat civil que aposta clarament per la recerca biomèdica, però trobarem que hi haurà retallades a llarg termini. Jo crec que a curt termini tenim una dinàmica molt bona, si ha fet un esforç molt gran, i veurem si realment aquests anys que nosaltres estem treballant, doncs, si pogués doncs, fer un esforç i aconseguíssim més fons europeus, això no tindria repercussió. Que potser no es té clar quin és el rol de la investigació, i aquí el diàleg, sobretot amb l'Estat, s'ha trencat molt, i això és molt negatiu perquè, com deies, ja més a nivell català hem pogut començar a definir una estratègia de quines són les fortaleses per poder doncs, agafar fons europeus o simplement treballar i fer transferència aquí amb empreses. Però actualment penso que aquí el govern espanyol està fent una bona inversió en el que és R+D+I, i tot així els investigadors continuem treballant i buscant i obtenint resultats. Si a nivell estatal no es valora això, és a dir, no hi ha una estratègia de dir, doncs bé, aquest territori, aquestes universitats, doncs poden fer una tasca important en certes àrees i s'inverteix, vol dir que no s'està posant en valor el que tindria, el que nosaltres podríem aportar a la societat, no hi ha un pla. No tenim l'oportunitat de desenvolupar-nos com persones acadèmiques en aquest país. I és una pena de debò, per nosaltres que hem de marxar, bueno, jo ja he marxat un cop del meu país i un altre cop, perquè simplement el govern no ens fa cas. Simplement es van mantenint uns programes bàsics de beques, de mobilitat, però sense una focalització clara, i això és un problema greu perquè simplement es fan retallades. S'ha retallat i molts fons també a nivell estatal van per la indústria militar, per exemple. Vull dir, hi ha altres prioritats. Creiem que no hi ha unes directrius clars. Jo crec que no es nota tant el dia a dia, si hi ha eleccions o no. El que es pot notar possiblement és mediàticament que dirien que estan molt interessats en la ciència, però en realitat, no sé, em sembla que el CSIC deu haver perdut al voltant de 2.000 investigadors al Centre Estatal de Recerca Fort. No? Per tant, això clarament no t'estan dient és que aquesta àrea en què tu estàs treballant no és important, sinó bueno, retallem d'una manera uniforme, i això vol dir que no hi ha prioritats.